Hola a tots, jo sóc la Jan. I jo sóc la Maria. I estàs escoltant No sóc un serial killer. Jan, a veure si et sona, t'ensenyo la foto, aviam si et sona la cara d'aquesta noia. Això no és molt radiofònic. La Dàlia? Sí! Mira, he quallat el meu carnet. Ets oficialment una experta en assassinats. Ai, m'he emocionat una mica. Perquè reconèixer la Dàlia Negra només de la foto, meravellós. O sigui... Comencem amb una dona que es diu Betty. El dia 15 de gener de 1947 va sortir de casa per anar a arreglar unes sabates. Vale? Anava amb la seva filla de 3 anys. I estava passejant per un carrer que es diu Avinguda South Norton. Preciós, no? Preciós, no. Està a prop d'un com es diu això, d'un basurero? Com es diu? Basurero. Cases així com molt humils i tal, i en un descampat va veure una cosa que semblava com un maniquí. I va dir, mira, han tirat un maniquí aquí d'alguna botiga. Mira, l'altre dia, el dimecres, que és la tirada de mobles, I relate. Pues el mateix, claro. Jo soc Betty. Exacte, tu vas caminant pel carrer amb la teva nena de 3 anys i apareix una cosa que sembla un maniquí. Pa casa? No era un maniquí. Oh, no era casa. No era un maniquí. No me'l puc endur. Però era molt blanc, molt blanc, molt blanc, molt blanc. M'has d'escriure? Era l'Elizabeth Short. No sé. La víctima, la Dàlia Negra. Has de Elizabeth? Ai. La Betty es va apropar en plan, què és això? Això és un maniquí, no sé què, i va veure que era una persona tallada en 2. Oh! Una dona tallada en 2. Partida per la meitat? Partida per la meitat. Un Capitana Carter, perquè ho pilli. El cas és que, clar, trobes allò en aquella època i què fas? No portes el mòbil perquè no hi ha mòbils. Va anar corrents a la primera casa que es va trobar, a la primera casa que pensava que hi hauria un telèfon, i va trucar a la policia. Va trucar a l'operadora, que va trucar a la policia. Exacte. Però aquí hi ha una cosa que ara mateix no passa tant, passa però no passa tant, que em va fer recordar molt a la Lady Di. I és que va córrer la veu tan ràpid que havien trobat un cadàver que van arribar abans els reporters que els policies. I per això tenim les fotos que tenim, que ja les veuràs. No. Però el cadàver estava drenat de sang, no hi havia una gota de sang en el cadàver. Per això era tan blanca, tan blanca. És que és fascinant. O sigui, ho sento perquè és un cadàver, però és fascinant. Va trucar a la policia, va córrer la veu ràpid i alguns reporters van arribar abans que la policia. I van fer un munt de fotos al cadàver, òbviament sense tocar res, almenys van ser prudents de no tocar res, però ni ells ni la policia van trobar gaires proves al voltant. Només hi havia el cadàver allà. Hi havia com una bossa buida, com de ciment, i estava una mica tacada de sang. És l'única cosa que es va trobar per allà. Però tot el cos de l'Elizabeth estava netejat, com si haguessin posat un drapet amb vinagre i l'haguessin netejat per tot l'arreu, perquè no hi hagués ni empremtes dactilars ni res. I la sang, clar. Ni la sang. No es va... O sigui, aquella quantitat de sang jo penso que havia de quedar en algun lloc. Algú devia de veure un espai on hi havia... Ella pesava 57 quilos, o sigui, litres i litres de sang. Hombre, 57, escolta, que però no va aparèixer mai un lloc on hi hagués tanta sang com per drenar un cos. És que és tot un misteri. Bueno, si la van tallar per la meitat, és que, no sé, hi ha una obertura, per allí per la sang. Ja, però vull dir, a l'escena del crim, a l'escena on la parteixes per la meitat, hi ha d'haver molta sang. Ella estava a pocs metres de la vorera tirada, en 2 parts. Especialment blanca de pell. L'havien esquarterat en 2 parts per la cintura, o sigui, just pel mig. Xop. Perdó. La part superior i inferior del cos estaven separades com per 30 centímetres a la gespa i estava la part inferior una mica desplaçada cap a una banda. O sigui, t'has d'imaginar la cadera i les cames com obertes en una banda i el cos en una altra. I amb les mans aixecades un al costat de cada orella. Clar, és que sembla un maniquí, sí. Exacte, sembla un maniquí, totalment. Tenim un cadàver partit en 2, deixat allà tirat, tot net, sense cap mena de sang, i a més estava, quan van fer l'autòpsia es van donar compte de que hi havia com talls per tot el cos. Hi havia trossos de carn que faltaven sencers.
Espera, com a mossegada, vols dir? No, com si haguessin agafat un ganivet i haguessin començat a tallar random, totalment. Oh. Molt raro, però es notava molt que hi havia talls en el cos, perquè hi havia un tall en el pit, hi havia un tall talls a les cames, era com molt escandalós. Hi havia una ferida que cridava molt l'atenció ja per començar, que és que li havien fet una cosa que es diu el somriure de Glasgow. Ho has sentit mai? Tipus de Joker? Tipus de Joker. Li havien tallat de la comissura dels llavis fins a l'orella a les dues bandes. Quan van fer l'autòpsia després, van determinar que aquesta ferida, la de la boca, el somriure de Glasgow, amb uns cops que ell havia rebut al cap, eren amb quasi tota seguretat la causa de la mort. Això i els cops al cap, perquè havia rebut cops al cap bastant importants, li havien provocat una hemorràgia molt bèstia i s'havia dessagnat. O sigui que els talls que tenia de la resta del cos eren post-mortem, no sé parlar, perdó. Després de la mort. Van dir que la mort havia estat segurament entre el dia anterior i la matinada. Però clar, tampoc podien determinar-ho molt exacte perquè no hi havia ni una gota de sang al cos. L'havien drenat totalment. Clar! La cosa és que a mi hi ha coses que em pugen la mosca al nas amb aquest crim. O sigui, sembla una cosa com molt passional, però alhora molt premeditada. Clar. Perquè sí. el tallar-li exactament allò i donar-li cops al cap és com, et vull matar, però després tantes apunyalades, com 50 apunyalades i 50 talls per tot el cos, això és molt visceral, no? Hi ha dos detalls que a mi em criden molt l'atenció. Part d'això, primer, és que hi parteixes per la meitat un cadàver i el tires al costat d'un basurero i el tires en dos parts. No vigiles que els intestins no quedin pel mig. És igual que se surtin els intestins de dintre del cos de la persona que has matat. L'havien deixat com ben col·locadeta, com aquesta és la part de dalt i aquesta és la part de baix. Després, al cap d'uns dies, van trobar el que seria confirmat una sabata seva i alguna de roba. Però també havien estat completament netejats, amb el bolso, completament netejats amb vinagre, amb gasolina, perdona. De manera que no hi havia cap empremta enlloc. Com van reconèixer que era l'Elizabeth Short? La van reconèixer perquè havia estat detinguda uns anys enrere i l'FBI va col·laborar, Moderneces del 1947, enviant una mena de fax fotogràfic, enviant les seves empremtes dactilars de seguida que la policia va arribar i va prendre les empremtes, la va enviar a l'FBI i l'FBI tenia fitxada aquesta dona per veure sent menor d'edat. Ah, mira-la. Comencem a conèixer l'Elisabet. Saps quina edat tenia quan va morir? 23 anys. Entre 22 i 23. Hosti, clar, fa res. Res. Sí. 2 anys abans l'havien detingut a l'FBI, la tenien fitxada, tenien la foto, tenien les empremtes dactilars i de seguida em van dir aquesta noia es diu Elizabeth Short. Per què li diem la Dàlia Negra? Li diem la Dàlia Negra perquè llavors era molt popular una pel·lícula que es deia La Dàlia Blava. En aquell any. I ella, amb el seu cabell negre tan fosc que tenia i que era tan pàl·lida de pell, es feia dir la Dàlia Negra perquè tenia el cabell molt voluminós i molt maco. Vale? Volia ser actriu, pel que sabem. També és possible pel seu caràcter, com t'explicaré després, també és possible que pel seu caràcter ella digués que volia ser actriu com a excusa per quedar-se a Los Angeles, perquè ja veuràs, tenia una vida molt de moure's amunt i avall. Vale? L'autòpsia es va fer el dia següent. Vale? Coses noves de l'autòpsia. No hi ha gaire cosa perquè realment ja es veia tot al moment. Resum de l'autòpsia. Hi ha dades que ja tenim i hi ha dades que no teníem. Vale? Feia 1,65 m, una mica més alta que tu i que jo. Pesava uns 57 quilos, vale? Era molt petita, no era gaire gran. Tenia els dents inferiors en molt mal estat. I hi havia marques de que havia estat lligada de mans i peus, perquè hi havia laceracions directament als turmells i al canyell. Canyell, sí. I tenia un munt de laceracions aleatòries per tot el cos. Aquestes havien estat fetes després de la mort, però la causa de la mort eren els cops al cap i el somriure del Glasgow que li havien fet.
És molt xocant lo guapa que és i després les imatges d'ella havent-li fet el que li van fer. Ja ho veuràs a les fotos, però la cosa és que es nota quan ho saps que les marques de la cara són fetes en vida i es nota que les marques del cos són fetes quan ja estava morta. Perquè pràcticament no hi ha sang i no hi ha marques a la resta del cos, però les de la boca són molt exagerades, es veuen molt, molt. L'havien tallat per la meitat fent servir una tècnica que es deia hipercorporectomia. Primera pista, ha de ser una persona que sap el que fa. Ah, però era rotllo tècnic? Sí, per la meitat fent servir una tècnica concreta. No! Sí. Pensava que era xop-xop. No. O sigui que ja és Jack the Ripper. Per això que et dic, té moltes coses semblants Jack the Ripper amb aquest home, ja veuràs. Bueno, no hem fet Jack the Ripper, però qui sàpiga una mica de Jack the Ripper ja ho sap. Killer Clam. La mare es va enterar de que l'Elizabeth havia mort d'una manera particularment cruel. Un dels reporters que va anar a l'escena del crim i que va sentir qui era la morta, va aconseguir recursos que tenen els reporters, va aconseguir el telèfon de la mare, la va trucar i li va dir que havia guanyat un concurs de bellesa. Amb l'excusa de que havia guanyat un concurs de bellesa, li va preguntar el que va voler d'ella. Què m'estàs contant? Bueno, quants anys té la teva filla, com és, què és el que li agrada, què és el que no li agrada, qui són els seus amics, pim. I quan va treure tota la informació que volia, li va dir, per cert, no l'estic trucant per això, l'estic trucant perquè la seva filla és morta. L'han trobat aquest matí partida en dos. Que se me'ns encaixa la boca, que no ho sabia, això. Tal qual. Això? Tal qual. Molt fort. O sigui, com pot ser que una persona tingui la sang tan freda de trucar a la mare de la morta i dir-li no, és que ha guanyat un concurs de bellesa. No, perdona, després de que ara m'has explicat tot el que volia sobre la víctima, no, és que l'han matat. Adéu, senyora. No torno a agafar el telèfon amb la meva vida després d'això. Però no t'ho perdis. El morro va ser després... Sí, n'hi ha més. El morro va ser després que van trucar i li van dir, som els que t'hem anunciat que la teva filla és morta, pensàvem que podries venir fins aquí, perquè no vivien a Los Angeles, podríeu venir fins aquí, us paguem el bitllet, però a canvi ens feu una entrevista exclusiva. He perdut fent la humanitat. Totalment! O sigui, tot això és quasi tan greu com la mort d'aquesta pobra dona. T'anava a dir, no sé si estic en xoc perquè has rebut la notícia, sinó per tot el que havia abans de rebre la notícia. O sigui... Qui va fer la trucada a la mare era un psicòpata igual, o sigui, no era una persona que estigués bé. No, però espera, és que hi ha molt de marro. Qui és l'Elizabeth? Vale? Aquesta noia tan guapa, ja tenia una mica de marro al principi de la seva vida. Quan ella tenia 6 anys, el seu pare, bueno, clar, va néixer el 24, vale? I recordem que el crack és del 27. Del 27, perdó, del 29. El crack del 29. Sí. El crack del 29, el seu pare ho va perdre tot. En perdre-ho tot, quan ella era molt petita, van passar un parell d'anys d'intentar refer la vida i tal, però el tio que no se'n sortia va deixar el cotxe en un pont i va desaparèixer. Amb la qual elles van viure com si el pare s'hagués tirat pel pont. Van a comprar tabaco? Van a comprar tabaco. Però per elles, la policia va dir el cotxe en el pont i el senyor no apareix, s'ha tirat pel pont. Jo crec que han anat a comprar tabac. No... Es va posar en contacte amb elles quan ella ja tenia 21 o 22 anys. Ai, bloquear. Es van mudar, atenció, connexió amb l'altre serial killer, es van mudar quan ella tenia 22 anys, molt poc abans de morir, a Vallejo, Califòrnia. Vallejo tiene algo especial. Algo diferente. Ella tenia... No hi vull anar mai allà, o sigui... No, escolta. Quan estaven vivint a Vallejo, vale, ella passava temporades a Califòrnia, temporades a Florida perquè tenia asma i havia d'anar canviant una mica d'ambient perquè si no ho passava molt malament, vale? Quan estaven vivint a Vallejo, el pare li va escriure una carta a la seva mare demanant-li perdó per haver-les abandonat. Perdona, mi hija tenía 5 años cuando te fuiste. Però què passa?
L'Elisabet estava molt acostumada a anar i tornar, anar i tornar, i anar a tornar, i anar aquí, anar allà i tal. I li va semblar l'oportunitat perfecta per marxar i anar-se'n a viure amb el seu pare. No va estar ni 6 mesos amb el seu pare, que es van estar barallant i tal, i va marxar. És molt d'infància d'actriu de Disney? Totalment. Pobre. Sí. És que a més que quadra. Jo crec que tota la fama que va adquirir després quan estava morta és fama que el cosmos estava reservant per ella i que a l'arribar aquest senyor i matar-la no va poder manifestar-se i s'havia de manifestar la fama en algun lloc. Perquè realment era una dona molt guapa. Sí. I molt... Con pelo con mucho volumen. I pel que diuen, molt eixerida, molt innocent, molt... amb talent, era cambrera, bueno, estava tirant, anava bé. Marilyn Monroe als principis? Tipo Marilyn Monroe, exacte. Un ser de luz. Sí, un ser de luz, era un ser de luz, totalment. Segon marro de la seva vida. Quan vivia amb el seu pare, va conèixer un aviador que es deia Matthew Gordon Jr. Es va morir una setmana abans de que acabés la Segona Guerra Mundial. Vols dir que no és Capitán Amèrica? Vols dir que s'ha morir? Ha vist el cadàver? Ah. Sí, es va estrellar amb l'avió. Suposa que no. Estaven promesos per carta. Ella va seguir endavant, se'n va anar a viure a Califòrnia, va apartar-se del seu pare, però no va durar gaire temps, pobreta. Es veu que freqüentava alguns ambients que no eren... Bueno, es rumoreja, però és molt difícil saber quines coses d'això és rumor i quines coses no. I escolta, està de duelo, respetable. Com ella estava bé i ella anava fent, doncs la seva mare ni es va preocupar per ella ni res perquè anava fent, tenia bons amics i estava bé. Anava tirant, volia ser actriu, o almenys li deia a sa germana i a la seva mare que volia ser actriu. Pel seu caràcter no sé exactament si realment ho deia o és més el mite que ha acabat transcendint a la història de la Dàlia Negra, però en principi sí, ella volia ser actriu. I li va escriure dient a la seva mare que un director important estava en procés de fer-li una selecció, amb la qual li anaven bé les coses. Bum, va aparèixer per Tilandós a meitat del carrer. Imagina't la quantitat de dades falses i de coses inventades que devien de sortir en el diari per la pobra dona. O sigui... Hombre, amb el que li van treure la mare i segurament amb més familiars, pues sí, m'estranya. Pues sí. Tot arreu on miris, totes les fonts que busquis, tothom coincideix en una cosa. Van anar sortint, això és el primer mes, van anar sortint després centenars i centenars de persones a les que la policia no va tindre més pebrots que entrevistar perquè totes deien que sabien alguna cosa. De totes aquestes persones, només 25 eren sospitoses. Segona connexió amb Jack the Ripper. El dia 21 de gener, recordem que mort el 20... què t'he dit? El 14, entre el 14 i el 15. L'editor del diari The Examiner va rebre una trucada d'un home que deia que era l'assassí. I li va dir que tenia tota la intenció d'entregar-se a la policia, però que no ho faria abans d'haver-se deixat perseguir una mica i per havent jugat una mica amb la policia, no? Ui, mira, té Killer Clam, també. I que s'esperés regalets de la Dàlia Negra al correu. Col·leccionables. O sigui, no havent-hi cap mena de prova perquè no van trobar res que diguessis puc treure ni que sigui una empremta parcial d'alguna cosa, van arribar 2 cartes. Una d'elles era un sobre gran que tenia una agenda d'adreces amb alguns fulls apartats, com arrencat, Sí. la targeta de seguretat social de l'Elisabet i unes fotos i uns papers escrits per ella. Aquests documents van ser certificats per la companya de pis de que sí que eren d'ella. Vale? Però hi ha un detall, i és que l'agenda no estava al seu nom. Estava el nom d'un tal Mark Hansen. Second hand. Exacte. Es va rebre després una carta, una setmana després, citant a la policia a un lloc concret on la persona s'entregaria. A un dia i una hora. Sí. Però el mateix dia i l'hora a la que se suposa que s'havia d'entregar a la policia, l'editor de The Examiner va rebre una altra trucada que deia «M'ho he repensat. L'assassinat de la Dàlia Negra estava justificat. No m'entregaré». En aquest temps, més o menys per aquestes dates, al costat del mar, al costat d'una platja, es va trobar roba d'home tirada amb una carta que deia que no podia... deia alguna així com «No aguanto més que no em trobi la policia. Soc l'assassí de la Dàlia Negra». Ella tirada.
algunes publicacions de llavors ho van fer constar com que l'assassí de la Dàlia Negra s'havia suïcidat, s'havia tirat al mar. A més, havia fet collage a les cartes. O sigui, havia estat enganxant lletres de diaris per fer les cartes. Saps el tòpic aquest de he secuestrado a tu hijo i ho enganxo amb coses de diari? Ell havia fet aquells sobres tot amb lletres enganxades. Quins sospitosos tenim? Aviam a tu quin et convenç més. I després t'explicaré jo la meva teoria, vale? A la investigació es van estar entrevistant a més de 500 persones. Robert Red Manley va ser l'última persona que la va veure viva. Ell, a part de la companya de pis, va identificar la sabata i la bossa que es va trobar a 3 quilòmetres. Va dir, sí, aquestes sabates són d'ella, segur. Hosti, era un home, de més. Era un home, sí. Va ser el primer sospitós i l'únic sospitós durant els primers dies d'investigació, perquè encara no sabien exactament, però de seguida ell va dir, no, jo vaig ser l'últim que la va veure perquè la va veure tal dia, la vaig veure tal dia, la vaig veure 4 o 5 dies abans. Accountability, totalment. Era un militar que tenia problemes d'estrès posttraumàtic. Make sense? Sí. Aquest home, la primera declaració que va fer, no la va canviar en cap moment de la investigació. El van fer passar 2 vegades a la prova del detector de mentides. 2 vegades. Va donar negatiu, o sigui, el tio va dir la veritat les 2 vegades. Quan van tornar de vacances de San Diego, en Robert Manley i l'Elizabeth Short, la víctima, ell la va deixar al Biltmore Hotel. El Biltmore Hotel, ella li va dir que anava a veure la seva germana, cosa que no era veritat perquè sa germana no havia quedat amb ella a l'hotel, i que estava organitzant un viatge amb unes amigues. Mark Hansen era l'home del qual era el quadern d'adreces que va enviar el suposat assassí a The Examiner. Era el propietari de l'edifici on vivia l'Elizabeth. No sabem si la deixava quedar-se o pagava lloguer, no ho sabem. Però vivia amb una noia que havia sigut amant del Mark Hansen. La noia va explicar després a la policia que el Mark Hansen, que tenia aquell edifici i un club d'aquests d'alterne de nit, un tipus discoteca, el que seria una discoteca ara, i deia la companya de pis, va dir a la policia que el Marc havia intentat estar amb l'Elizabeth diverses vegades i l'Elizabeth li havia dit que no diverses vegades. Amb la qual tot apunta que podia ser un despit amorós de no me quieres, pues si no te tengo yo no te tiene nadie. No es va arribar mai a presentar càrrecs contra el Mark Hansen. No sabem si perquè tothom sabia que el tio estava ficat en temes de gàngsters i hi havia policies aquí. I hi ha un altre detall que un dels investigadors va treure a col·lació després, que és que com es van trobar empremtes de cotxe, un reporter es va fixar en el detall de que d'un dia per l'altre l'agent del Mark Hansen, d'aquest senyor, va canviar la flota de cotxes. Va ser sospitós. Patrick S. O'Reilly. Els 2 indicis que tenien era, fixa't, la mentalitat de la policia de l'època, és que em foto dels nervis, les seves tendències masoquistes, moltes cometes. Masoquistes seria que estima altres homes, però ja saben que abans era el diable. I, segona red flag, que jo crec que és una coincidència molt trista, és que un dels talls importants que tenia l'Elizabeth en el pit estava exactament, o en un lloc molt semblant o molt a prop, d'una cicatriu que tenia en Patrick al pit perquè li havien hagut de fer una operació. Tens aquesta cicatriu al mateix lloc que el meu dit que me vaig fer un tall obrint una llauna d'atún. Walter Bailey. Aquest sí que puja una mica de moscada. La seva dona el va denunciar perquè deia el meu marit devia de matar la Dàlia Negra perquè ha mort i li ha deixat tota la seva fortuna a la seva amant perquè segurament l'amant li ha fet xantatge per quedar-se els diners. Hola, perdona, senyora. Un escriptor que es diu Donald Wolfe va escriure un llibre en el que deia que Norman Chandler havia deixat embarassada l'Elizabeth. Error de nou, no estava embarassada. Quan ella feia de prostituta a un bordell. Error, no feia de prostituta.
i que a través es va inventar o va investigar i va intentar forçar una mena de trama de gàngsters a través de la qual ell, per desfer-se de les proves que ella estava embarassada, va pagar-li a algú perquè la matés. Pues, si t'ha quadrat a tu en el teu esquema, em sembla bé, però jo... Ok. George Hodel. La filla del doctor Hodel, doctor per començar, el va acusar el 1949 d'assetjament i violació. Cosa que va posar en avís a la policia per un altre crim, diferent del de la Dàlia Negra. Va posar en avís a la policia de l'assassinat de la secretària del doctor Hodel. Cremades? Es deia que aquest home feia tractaments innecessaris a la gent només per endur-se els seus diners. Es deia. Bueno, sí. Era la crem de Los Angeles. Era amic del Man Ray, de l'artista, era amic inclús de Walt Disney, diuen, però és un rumor, d'artistes de cine, era la crem de la crem, ¿vale? El doctor de Hollywood. El doctor de Hollywood, exacte. I no hi ha gravacions, però la policia va estar punxant-li el telèfon molt de temps després de la mort de la Dàlia Negra. I vaig llegir la traducció d'una cita que s'ha guardat, no està en els àudios, però s'ha guardat textualment. Diu: suposant que he matat a la Dàlia Negra, no ho poden demostrar. No poden parlar amb la meva secretària perquè és morta. Van pensar que hi havia alguna cosa sospitosa. Potser han lligat caps. Potser he matat a la meva secretària també. El seu propi fill va arribar a ser policia de la criminal de Los Angeles. I quan es va retirar, va estar buscant les coses del seu pare, revisant coses, i va trobar 2 fotos que li va semblar que eren de la Dàlia Negra. Viva o morta? Viva, clar. Oh, de cadàver, saps? No, però llavors ja estaria tancat el cas, tia. No, però del Palmira, unes cames, saps, del Palmira, per estudi. Clar, són fotos antigues, no ho sabem exactament, però ell deia que segur que era la Dàlia Negra. Sí. Jo l'he reconegut a veure una foto ràpida. Però aquí hi ha un punt de, a lo millor és una venjança contra el seu pare, una mica com una justícia, perquè per lo que sabem d'ell i de la seva germana era un pare molt abusiu, molt abusiu. De fet, quan el 49 ella va denunciar que havien abusat d'ella i que l'havien obligat a prostituir-se, el seu pare l'havia obligat a prostituir-se i tot, amb 14 anys, tia. Amb 14 anys. O sigui, si no era l'assassí, era un tros de caca gros, aquest home. En aquest any, ell era l'únic que portava diners a casa, de tota la família. Quan ella va denunciar i va marxar de casa... Sí. Tota la família va dir que no era veritat. Ja, però és que... Bueno, el d'abans, l'honor de la família... Sí. I es tapava tot, clar. Hi ha una dada que sí que està verificada, de que el doctor Hodel sí que coneixia com a mínim a l'Elizabeth Shore. La coneixia perquè la companya sentimental del doctor Hodel llavors, que no era la seva dona, sinó que era una nòvia que tenia, va identificar-la precisament en el mateix hotel on la va deixar en Robert Manley. En fi, fins aquí la Dàlia Negra. Què t'ha semblat? Vull veure la foto ja. La vols veure? Estàs segura? No. Després, quan acabem, a veure com ho pengem això a les redes socials, hauré de sanejar molt a veure el que penjo, perquè no es cancel·len la cuenta. Hi ha imatges dels policies obrint les maletes i això, que també, això sí que ho pots posar. Una bona notícia per ventilar una mica l'aire i estar una mica més contents després de tot això que m'ha explicat. Hi ha una empresa que es diu... Ara ho he perdut, hola. Rise and Seven, a Anglaterra. El mànager de Rise and Seven, que es diu Toby Griffin, s'ha trobat que molts dels seus treballadors no tornen a la feina després de la pandèmia. Sí. Amb la qual ha estat buscant maneres de que hi hagi una mica més de companyerisme i la gent es vegi les cares, perquè últimament tot era Zoom i tot era... Què ha fet? Ha autoritzat que entrin els gossos dels treballadors a la feina. Ha començat portant els seus 2 gossos i ha dit, pues, qui vulgui portar el gos a la feina que el porti. I ja està. I així la gent hi va més. És el que hauria de ser. És fantàstic, és meravellós, m'encanta. Sí. I això,
havia llegit fa temps una notícia semblant relacionat amb la productivitat, que s'havien donat compte que pujava molt més quan l'animal de companyia estava a la feina. Hombre, clar, és serotonina constant. Totalment. Jo seria molt feliç amb el gos a la feina tot el dia. Molt feliç. Sí. Les cartes. Oracle. Oracle. A l'eremita i al papa. Heu d'anar a TikTok o a YouTube, busqueu Calm Down to Papa, baja hacia padre. Em recorda això, clar, l'ermita és un guia i l'altre és papa, el meme aquell de Calm Down to Papa. No, you're gonna eat me. No, I'm not gonna eat you. You're not my papa. És una senyal perquè aneu a buscar aquest meme. Sí, és serotonina, és el pal. Us heu d'alegrar el dia buscant el Calm Down to Papa. Exacte. És una obligació, ho diuen les cartes. Sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, no mateu a ningú. Sisplau. No esquartareu a ningú. Sí. No dessequeu a ningú. Gràcies. Thank you.